Bon dia, nois! Com esteu? Doncs mireu, ara explicaré un conte superxulo que hem d'estar super atents perquè farem com l'altre dia, que farem posicions de ioga i el conte alhora. I així ens movem i no estem sentats. Sí? Esteu preparats per començar? Vinga, doncs comencem ja, sí? Busqueu un espai anava a tornar a dir de la classe, de casa que tingueu lloc. Ens descalcem i ens posem amb roba còmoda i comencem. Atents, Superatents, comencem. El conte es titula La selva. Doncs mira, fa molt i molt de temps. A la selva, els animals es van reunir perquè volien decidir qui seria el nou rei, però no es posaven d'acord. Així que el primer animal que va sortir per parlar va ser el tigre. Així que des de casa vull que tots comencem a fer el tigre i camineu com tigres. Com caminen els tigres? Que cadascú faci el tigre. I el soroll, que es fan així el soroll del tigre. Super! Així que el tigre va decidir fer la primera posició de ioga, que és aquesta. I el tigre va dir, jo sóc l'animal més fort de la selva i el més dolent. Així que jo puc ser el rei perquè tinc molta força. Els animals de la selva, per això, els altres van dir no ens agrades, millor que no. Així que després va passar el segon animal que volia ser el rei. I sabeu qui era? Era un gatet. Aquest gatet va dir, jo vull ser el rei de la selva perquè sóc molt àgil i molt intel·ligent. Però clar, als animals no els hi va agradar del tot, però el gatet va fer la seva posició. I a veure com fem tots aquesta posició del gat. Panxa cap endintre i cap a fora. Super! Així que llavors sabeu què va passar, nois? Que estic pensant ara, sí, que el tigre va dir no em sembla gens bé que tu, gat, vulguis ser el rei de la selva. I van començar-se a barallar. El tigre va fer aquesta posició molt ferotge perquè volia atacar. I feia perquè volia atacar, a veure com l'esteu fent. Quines cames més amunt! Perquè volia atacar en el pobre gatet. I el gatet, que no sabia ni com despensar-se de fer aquesta posició, a veure com la fem tots. Com si volgués atacar també amb ell, el tigre dolent. Però per sort va aparèixer un camell, caminant molt a poc. I aquest camell, a veure com camineu com camells. Aquest camell va dir, calma, sisplau, no podeu posar-vos així d'enfadats. Jo seré el rei de la selva. Sabeu per què? I tots els animals es van sorprendre i van dir, per què? Diu, perquè jo no fa falta que begui ni aigua ni mengi en molts dies ni a la selva ni al desert. I, per acabar, faré aquesta posició. Així que el camell va fer aquesta posició. A veure si la fem tots. I quan va tenir la posició feta, els animalets del regne de la selva es van reunir. Parlaven entre ells i li van dir no ens acabes d'agradar tu tampoc. Així que molt avorrits i molt cansats perquè no paraven de passar animals, va aparèixer un gos. I aquell gos va dir, jo seré l'animal més fiel i que més estimen les persones. Així que el gos va fer una reverència. A veure com feu aquesta posició tots. I ell volia ser el rei de la selva. Però a la resta d'animals tampoc els hi va agradar del tot. I van decidir que escoltarien ja per últim el conill. El conill va dir, a veure com
fem tots de conill primer. A veure com saltem. Ui, ui. Els conillets, què fan? Els conillets mengen. Doncs el conillet va dir, jo sóc l'animal més àgil i que corre més i sóc superpetitó. Jo podria ser el rei de la selva. Però clar, el conill, la reverència que va fer, va decidir fer aquesta. La resta d'animals, molt agobiats, van començar a pensar: mare meva, és que no trobarem pas qui pot ser el rei de la selva. I després d'estar molta estona pensant i reunint-se i parlant, va aparèixer. Sabeu qui va aparèixer? Un animal. A veure si endivineu quin és. Penseu quin animal pot aparèixer ara. Ja el teniu pensat? Doncs va aparèixer, a veure que us ho dic, la tortuga. Va aparèixer la tortuga, nois. Però la tortuga caminava molt a poc, feia així. A veure com caminem super a poc tots. Anava molt a poc. Era la senyora tortuga. Però ella no es volia presentar a ser reina. Però com era la tortuga i l'animal més vell de la selva, més intel·ligent, que era, i la més sàvia, perquè ja portava molts anys viscuts, tenia com 100 anys. Doncs sabeu què va passar? Que la resta d'animals de la selva van dir: clar, home, pot ser la tortuga la nostra amiga, que sigui ella la reina de la selva, millor que ella no ho farà. Així que la tortuga va seure, a veure com ens assentem, i es va posar a dormir. Mentre la tortuga dormia, els altres animals la van despertar. Tortuga, desperta't! Ai. La tortuga es va despertar. Ai. Què passa? Què voleu? Volem que siguis la reina, tortuga. I la tortuga va dir que sí. Que si ells volien, que seria la reina. Així que tots els animals van fer una gran reverència a la tortuga. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Espero que us hagi agradat aquest conte i ens veiem la pròxima setmana. Adéu, nois, que vagi bé!